El sentit de l'escultura és una exposició que, com el seu nom indica, gira al voltant de l'escultura moderna i contemporània a nivell internacional. És una exposició, jo crec, ambiciosa, pensada molt en el moment en el que estem, i per això hem fet un esforç per portar peces d'artistes d'arreu del món i en molts casos d'artistes que no han exposat abans a Barcelona. En alguns casos hi ha elements o objectes que no són del món de l'art, però jo crec que serveixen per reforçar aquesta idea d'escultura com a element objecte que s'ubica en la realitat i que d'alguna manera interactuen o generen com una tensió amb aquesta realitat. Per mi el títol, el sentit de l'escultura, té a veure amb un poeta peruà que es diu Mario Montalbetti. És un poeta que aquesta idea de sentit l'aplica sobretot a la poesia. Ell diu que quan escrius o assages poesia no has de buscar un significat, sinó deixar-te guiar pel sentit. I per ell el sentit és fins i tot una idea com de direcció o el que t'indica l'escultura. Una de les altres idees principals de l'exposició és aquesta idea de com cada època intenta posar al límit la idea de representació. També com aquesta tensió sempre d'un artista de crear una cosa que es vinculi amb la realitat d'una forma directa. A vegades la representació sempre genera com un retard o genera com una distància. I jo crec que cada època, això, cada època s'intenta rebasar aquest límit. De fet, m'agrada molt aquest moment, aquest mite de Pigmalió i Galatea, aquest mite com clàssic de l'escultura, d'un escultor que fa una escultura tan perfecta que cobra vida. I aquest moment, a mi m'agrada molt aquest moment com de quan Galatea, que és aquesta escultura que cobra vida, surt de la peanya i ha d'afrontar la realitat, i passa del marbre a la carn i passa de la peanya al terra. I d'alguna manera, moltes d'aquestes escultures també els hi passa el mateix, o sigui, es vinculen de tu a tu amb la realitat. Jo crec que també això és important i jo crec que per això també ara mateix és un moment en el que es reivindica o s'ha de reivindicar l'escultura. Jo crec que tenim un moment on hi ha aquesta explosió de l'àmbit virtual, d'internet. Jo crec que actualment vivim la realitat amb molts simulacres, i amb quasi bé com aquesta idea de la virtualitat, d'internet, com de les fantasmagories, entre cometes, de la realitat. I en canvi l'escultura ens porta cap al present, ens porta cap a una experiència molt directa amb un objecte. Aquesta idea de límit, de posar al límit la representació de l'escultura, l'he volgut il·lustrar amb 7 idees, o 7 àmbits. El primer àmbit parla al voltant d'aquesta idea de representació a partir de la idea de còpia perfecta. Aleshores, es parla hi ha exemples de motllos, d'escultures fetes amb motllo i també de peces fetes amb tècniques més actuals, com pot ser, per exemple, l'escaneig tridimensional. El segon àmbit parla de com utilitzar literalment el material i el que mostra aquest àmbit són peces que hi ha com un autoconeixement del material i on el material significa més que la pròpia formalització. El tercer àmbit presenta directament una sèrie de qüestions físiques. O sigui, hi ha peces on la idea de gravetat, d'equilibri, estan presents i són les que realment es veuen quan estàs present en aquesta sala. El quart àmbit és un àmbit bastant especial, té a veure amb aquesta idea com de metamorfosi. Són peces fetes aprofitant elements que han tingut unes altres vides anteriors i parlen d'aquesta idea com de no fixar res, una mica com aquesta idea que parlàvem abans del sentit, de no fixar un significat, sinó una escultura que no para de moure's. El cinquè àmbit parla de la idea com de temps aplicada o de duració aplicada a l'escultura. Són peces més fràgils, conscients del moment en el que s'ubiquen, i jo crec que també més autoconscients de la seva temporalitat, en un sentit que abans les escultures es plantejaven com per sempre. Potser això també té a veure amb una època com l'actual en la que potser no som tan optimistes amb el futur. El sisè àmbit va sobre la idea de cos, que jo crec que és una de les, mai millor dit, és un dels motius clàssics de l'escultura, la idea de com de representar un altre cos. Aleshores,
com és molt complex, m'he basat en un motiu que és bastant bàsic o una forma de treballar amb l'escultura que és amb la idea de bust, que és un retrat de cap. Aleshores, hi ha exemples al llarg de tot el segle XX. Hi ha des d'exemples més clàssics com Jeroni Martorell, que és un artista noucentista català, fins a Marisa Merz o Dieter Roth, que són més contemporanis. El setè àmbit va sobre la idea de desig o de contacte, va sobre una qüestió molt complexa dins de l'àmbit de l'escultura, que és com captar amb materials o elements inorgànics una emoció entre, per exemple, dues persones. Això sí que és un límit de la representació que encara no hem pogut superar. Aleshores, hi ha exemples d'aquest contacte entre persones. Exemples clàssics, com per exemple Els enamorats de Julio González, que és una peça on realment aquest motiu clàssic que Rodin o fins i tot Brancusi havien utilitzat des d'una posició molt figurativa, a donar-hi la volta. I aleshores hi ha exemples d'això, Julio González o June Crespo, on s'intenta reactualitzar aquest motiu.